nos shows é o robot super-herói, que é o que faz, que é tu e o que faz show, que os pode treura. Ara não, mas que os pode treura. E tenen portas. E se alguna vegada en algú t'atraca o alguna cosa, el cliques i el sol ve i se cau. A ver, ¿no? No, que ja ho he dit. No escucha. I després el sol li tornes a posar i el sol torna a casa. Serveix per volar i l'he posat aquí unes plaques solars perquè no contamini ni res. I se suposa que li dones un botó i surt un... Aquest és un cotxe volador que pot anar per aire, terra, aigua i així. El cotxe és molt fantàstic. I també escriu el cotxe X i només li ho pot anar el B. I que només li dius una cosa, fas el... Diu sol a la teva veu i ell vindrà. La revolució truquera serveix perquè te talles cabells i et pentines i no fa falta que vagis a la peluqueria. Li apretes aquest cor i li dius a la veu el pentinar o el tall que vols. I ella t'ho fa. I ella mateixa, quan acabi, es carrega per un altre dia de treball. Aquest cotxe serveix... Com es diu? La il·lusió transportadora. Serveix per volar i transportar on vulguis. Apretes un botó i dius el lloc que vulguis. I mentre que te transporta, vas volant. Aquest objecte es diu el cotxe volador, serveix per volar i si apretem aquest botó, li dieu on voleu anar, us assegueu i anem. Es diu cadira pro. Serveix per quan tens que anar, per exemple, en cotxe, contamines molt, no? Per tant, és ecològica. Per poder anar d'un lloc a un altre, tens que posar-te a la cadira, dir el nom en veu alta i un cop s'hagi arribat a la destinació... Hola, em dic Nicole, això és el Superbus, serveix per volar on tu vulguis i... També s'hi veig per veure dins les cases. Hola, em dic Àngela. Aquest és el meu clonatge, però en petitet. Això serveix per quan jo estic ocupada o alguna cosa, ell em substitueix. És un robot majordom, serveix perquè tu li diguis què ha de fer, li va i ho fa. I després, quan ha terminat, ho apagues. L'amic Daniel ja se'l diu el substituït. No estàs cansat de tindre problemes pel carrer? Temps a cada tràquing o a robar algú, doncs amb el substitut no passa res. Tu te'l compres, et fiques a dins d'aquesta càpsula
fiques una contrasenya, et fiques aquesta cinta al cap i entres amb el teclat. I automàticament el robot surt i ja pots controlar-lo. Per apagar-lo, s'apagarà sol. Quan tu acabes, ja està. És el robot escriptiu. Serveix per a escriure coses i per fer els deures. Això és una càmera aquí, perquè si algun dia feu una festa i no tenim càmera ni pastís, tu fas, et compres una, fas una foto i poses un euro i surt un pastís o un pa de pessic. I també si dones una pel·lícula, la pots veure amb la pantalla de la càmera en HD. I busques una imatge que quedi bé i poses un munt de diners perquè te quedis una pel·li i poses un pa de pessic o els dos, o el pastís, i els dos. Això es diu un sabateria Galaxy. Serveix, per exemple, si tu estàs a la teva casa i tens que anar a la sabateria a agafar-te unes sabates o unes deportives, el que sigui, tu amb aquest aparell solament dius el número i el color que t'agradi i ja les tens. Per exemple, jo vull el número 36 i de color Nike, unes deportives de Nike, de color negre, blanques i roses. Aquest és el cotxe volador i serveix per anar a qualsevol lloc. Tu entres al cotxe, tu poses on vols anar i ell ja va volant i et pot carregar les compres. Això és el robot Ford Micron Nesquinerator. Serveix per fer tot el menjar que tu vulguis. Li piques el botó on i li poses la clau i tu li dius el que vols que et faci de menjar i t'ho farà. Després, per a poteus, tot el menjar per apagar-lo li dones el mateix botó que abans. Ens pots ensenyar algun exemple? De menjar? Sí. Bueno, vaig pegar. Tenim el pollastre. No veig. I el pelo. És una mica... A veure si la pitina. Tenim les empanadilles. Les empanadilles. Tenim un donut. La màquina del temps serveix per transportar persones a altre temps, al passat o més al futur. Sense que Thank you.
necesito de todo.